Somos de la colla del barrer, somos de la colla que estima la gent, no tenim por de la nit i la foscor del bosc. Vine amb nosaltres, vine amb nosaltres, perquè som els més petits de tots els animals. Si ens agafes amb els dits ens pots fer mal. La nostra força és la que portem a dins del cor. Ben units i alegres sempre ens trobaràs. Les llumetes del camí que s'encendran. Vine amb nosaltres, no deixis mai aquest camí. Us comuniquem una notícia d'última hora. Hola Vicent, el nostre enviat especial al bosc del Turó de la Pobla.